Libel. Encara respira perquè li sento aquell tuf que li fa a l'alè. Res, no hi ha res a fer. No. Ha agafat això de la malaltia del Reis, de la corona. Sí, aquella de la Xina, s'ha infectat. Ella anava volent anar a la Xina. En el fons és bona mossa. Ai, sí, ara ens sabrà greu. Sí. Però saps què penso? Què? Que mira, que veurà el papa i la mama i els hi podrà donar records, també tens raó. Ai, mira, saps què? Mira, quan vagi a veure el papa i la mama, goita. també! Se'l pot emportar, Te'n recordes? Vamos a dormir. Buenas noches. Mira, que set tengo. Ai, té, mata, va, que li faci Ai, que complir, maco. perquè així està una miqueta palidota, no? Oh, si no es mou una mica es llegarà, Sí. I Pues saps aquí. què? També tindrà una mica de fred, ja t'ho Posa-li, dic. posa-li. Va, tapa Així una m'agrada. miqueta. Que tant pitram amunt, tant pitram avall, tot el dia ensenyant la Aquell pitrera i aquí. goita, què Mira, passa? cuidar, no sé si la cuidarem, per distreure-la Sí, molt va, ràpid. mira, va. Oita, mira, tenir gent a casa malalta, Oita, una mica d'això, perquè els llavis s'assequen. També. Quan no de llonses, aquí té tot ben sec, hi posarem Ara una penso que miqueta. les articulacions, com que fan tan mal, una mica de Sí, rèflex ja també està. li anirà bé. Oh, és que no és el rèflex, nena, va bé. No sé, mata mosques també podria. Oh, sí, això va molt bé. Eh? Perquè l'energia de dintre se xarbota tota. Exacte. A veure què més hi tenim aquí. Això deu estar caducat, és de papa i la mama de quan fa anys, Saps què? M'agafa gana quan estic aquí Menja, amb els reina, malalts, menja, m'agafa total. gana. No ens diu res. I torna una miqueta de rim. Ja per si et pica alguna cosa. Potser si trobarà alguna cosota. A veure. Res. Anna, cantem una cançó, va, cantem una cançó. Va, vinga, va. Això, vinga, va. Sant és el Senyor, Déu de l'univers, el cel a la terra són plens de la vostra glòria. Oh, sant! Ai, nana, que a mi no m'agrada, jo no sóc cristiana. Ets atea? Ets aquestes coses Sí, rares? perquè ja va arribar un punt, saps què va passar? Cuida, jo parlava amb Jesús, m'entens? I no me va fotre cara a I ara aquí penso, jo que sóc asexual, que no sé què m'agrada, també sóc Tampoc. atea? Sí. Ja no sóc de perquè ets missa. pecadora. Bueno. Aleshores hem de cantar una altra Ara cosa, això res. res. I ara què? Tu, i la Margarita, no ha dit que vindria. Això, vaja amiga, no es Vaja. presenta ni de res. Res, només pel compleats a menjar Exacte, pastel, per exacte. posar-te com una foc. Ai! Ui, que és aquí. Qui hi ha? Nena, però què ha passat? Margarita. Què ha passat? Res, home, res, està una mica malalta. Es morirà, però No passa no pateixis. res. I t'aniràs a la companyia, tu. Està molt mala cara, No, home, no, mira, saps Què li ha passat? Expliqueu. Mira, aquest és l'Skywalker. Sí. Ai? És que... Això. sobreviure. Ai, nena, Mira, treu mira. això. Va, maca. Nena. Però quines coses tan rares que li feu. Jo soy tu padre. Tens el rosari, hauríem de fer el rosari. És que som atees, ara. Ja no t'hem creia. explicat, però ara ens hem canviat. Jo sóc asexual i ella és atea. Sí. I tu, Margarita, què ets? Què ets? Quina corrent fas servir? Exacte. Jo no me'n recordo. No te'n recordes? No me'n recordo res. Bueno, has d'anar a classes. Sempre em passa, sempre em passa. Bueno, va, traiem el rosari, Ai! Ai, nenes, perdoneu que he tingut un mal son. Torno a dormir, Que rar. No es tornuda ni res. Quin potser- coronavirus més ¿Sabes raro. qué deu ser? Cuento chino deu ser, no un virus chino, cuento chino. Margarita, Tu! agafa la maleta. Ens has ben enredat. Agafa la maleta. Home, va. Va, posa la maleta. Va, que solta, marxem. Ho deixem aquí, això. Què hem de fer amb la maleta? Què t'has pensat? Aquí no ens aprens el pèl, tu, Descarada. No, home, no, que és amiga meva. Tu vindràs a casa meva, mi et cuida una altra mica. Això, és el que ens diu. Nena, quina cosa tan estranya, què deu ser això? Ai, bèstia, Maribel, maca. Ai, Déu meu, papats, estic molt trista que se'n morin les amigues. Home, mira que es moria que tu, no? Hola, Maribel! Dona! No cal, és que no el plano tal com l'has de fer.